Hola, benvinguts a casa un dia més. Avui us proposo un altre experiment per nens i nenes, amb material senzill i que trobareu a casa vostra segur. Una mica de vinagre, un ganivet, unes tisores, un parell de gots, un recipient, un tros de film de plàstic, un ou i una espalmeta, que serveix una d'aquestes de bufar pels aniversaris. De l'ou només necessitem la clova. Per tant, com que aquí no hem de llançar res, el que farem serà intentar aprofitar-lo. I per això foradarem amb compte, això ho faci una persona gran, foradarem amb compte les dues parts de l'ou. Bé, el buidem i així l'aprofitarem. Podria ser que no caigués tot l'ou. I per això he agafat el tros de plàstic. Ara, amb el tros de plàstic, el que faré serà entallaré un trosset, ben bé un foradet només, i aquest foradet és per posar just a sobre d'un dels forats que he fet en l'ou. És per no tocar amb els llavis l'ou, perquè de vegades les gallines ja sabeu que fan caca. I de vegades aquest ou podria estar brut. Poder no ho és, de brut, poder estar net. Però per si un cas, farem això. Fixeu-vos-hi. Això millor que també ho faci una persona gran. Aquest és el forat. I ara posaré la boca aquí. Apa! Ja tenim un ou buit i foradat per les dues bandes. Ara ja podem començar a fer el que és l'experiment. Aquest experiment que avui us proposo l'he tret d'aquest llibre, Ciència recreativa, del senyor Josep Estalella, que va ser professor a Girona fa molts i molts anys. Doncs en aquest llibre, entre d'altres, explica aquest experiment. El que farem primer de tot serà pintar amb la cera d'aquesta espelma un dibuix aquí. I això ho farem perquè ara, tot seguit, submergirem aquesta clova d'ou a dintre del vinagre. El vinagre és una miqueta àcid i es menja, ataca la clova de l'ou, però no atacarà la cera. De tal manera que podrem extreure la capa de fora, la capa exterior de la clova d'ou, però la part que pintem no marxarà. Jo, per exemple, faré un estri que s'anomena Erlenmeyer, que és un estri que fem servir els químics. Heu d'anar en compte perquè ja veieu que a mi l'espelma se m'ha trencat. I la veritat és que costa una miqueta de veure el dibuix que fem, Com més fàcil és el dibuix, més bé ens quedarà. Molt bé. I ara en faré un encara més senzill. Faré un sol, aquí a l'altre costat. Ja tenim l'ou dibuixat. Posarem una miqueta de vinagre en un dels gots.
I hi submergirem l'ou. I per ajudar-nos acabarem de tapar amb un altre got. I ara haurem d'esperar una estoneta. A veure què puc fer. Miraré aquest dibuix que m'ha regalat en Genís. Bé, no, de sempre com és igual. Ha passat 20 minutets, mitja horeta. I això ja ho... Ha passat 20 minutets, mitja horeta, i això ja ho tenim a punt. Ara ja el podem treure d'aquí i netejar la clova. Fregarem una miqueta amb les mans, però fluixet. Som-hi? Ah, mira'l! Ja tenim aquí l'Erlenmeyer que hem dibuixat. A veure què més hem fet per aquí. Ah, mira, un altre Erlenmeyer. Poder que és el primer que he fet, que no m'ha quedat gaire bé. Aquí el solet, que tampoc es veu gaire. És la primera vegada. La següent el farem millor. Doncs esperem que us hagi agradat aquest experiment. I ja ho sabeu, la ciència també pot ser divertida. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast.